El Palau d'Esports de Granollers serà escenari aquesta setmana de la fase final del Campionat d'Espanya cadet masculí. Una competició que es divideix en dos grups i que acull els 8 millors equips de la temporada al Campionat d'Espanya. El grup 1, on s'hi troba el CAC 7 Palomano Granollers, juntament amb Cisne, Colegio Los Sauces, Prado Marianistas i Dominicos, es jugarà al Palau d'Esports, mentre que el grup 2, on hi és el Barça, amb Galdar, Anaitasuna i Zaraut, es disputarà a la ciutat esportiva Joan Gamper de Barcelona. Els dos primers equips de cada grup es classificaran per les semifinals, que es disputaran a Granollers el dissabte a les 5 i a les 7 de la tarda, mentre que la final, que també tindrà lloc al Palau d'Esports, es disputarà el diumenge a 1:15 de la tarda. Una competició que els granollerins tenen entre cella i cella i en la que esperen arribar al cap de setmana amb opcions de medalla. Un cadet masculí que va aconseguir la classificació per aquesta fase final després d'imposar-se al sector disputat també a Granollers i on es van imposar a Sant Felipe Neri, Moncayo i Sanse, aquest últim amb un empat a 30. Els granollerins han obert el foc de la competició en aquesta fase final del Campionat d'Espanya a les 8 del vespre amb el partit amb el Dominicos.